I Barcelona el que necessita són més places de bressol i per tenir més places de bressol no només és la inversió que està fent també aquest Ajuntament en la construcció de noves places, sinó que requereix la sostenibilitat del sistema i això significa corresponsabilitat de la Generalitat en el sosteniment de les escoles bressol. Per tant, és en funció d'això, de reclamar el que és de la ciutat i sobretot reclamar uns diners que no són de l'Ajuntament, sinó que són dels infants i de les famílies de Barcelona, que si volem tenir aquesta xarxa de qualitat com la tenim, requerim que sigui un esforç compartit.